Concretament, en l'any 2017, eh, mitjançant un acord que vam signar en, en, desembre del 2015 entre la Fundació Aigües de València i l'Ajuntament, eh, hem estat pagant l'aigua a 1.923 famílies que, sense recursos eh, per a que no se'ls tallara l'aigua. Eh, hem de destacar que són 588 el 40% més de famílies que l'any anterior. Eh, 588. Això ha suposat eh, per a l'Ajuntament unes despeses de 212.000 euros, ha suposat per a la Fundació Aigües de València unes despeses de 181.000 181 euros, però ha suposat sobretot que famílies amb manca de recursos per apagar un element tan fonamental com és l'aigua, doncs hagin pogut tenir aquest servei d'una manera adequada. Hem d'indicar que és un creixement important, eh? el 40% és un creixement molt important i, i hem d'indicar, a més, que hem fet uns controls, perquè ens sembla important, uns controls respecte si hi havia algun tipus de frau en aquestes ajudes. Sí que podem dir dues coses que ens semblen fonamentals respecte als controls que hem fet. La primera, les famílies que han percebut aquestes ajudes són famílies que consumeixen menys aigua del que és la mitjana de les famílies de València. Concretament han consumit 7,7 metres cúbics per mes quan la mitjana és de 8,3. Per tant, per eixe tema no hi ha frau. I la segona que és molt important i que per a mi és més significativa. En València, les cases tenen de promís de mitjana 1,8 usuaris 1,8 les famílies que han rebut aquestes ajudes tenen de mitjana 2,7 usuaris. Per tant, aquestes ajudes han estat dirigides fonamentalment a famílies o nombroses o amb un gran número de persones fonamentalment nombroses. Eh? Nosaltres hem de dir que estem molt contents de que d'alguna manera l'Ajuntament es faci, cobrisca aquestes ajudes aquestes ajudes que no es feien abans del 2015, eh? perquè entenem que és obligació de qualsevol ajuntament el que les persones puguen tenir els seus serveis bàsics satisfets i, si no poden pagar-los, que siguin ajudats.